M'ho van explicar que, a part de les meves condicions econòmiques, com que som família nombrosa, perquè, bueno, i monoparental, pues, llavors amb la família nombrosa em tocava també el bo social. I llavors m'ha anat molt bé perquè a la factura ja noto que, pues, que em baixa bastant tant el consum com després econòmicament el gasto. Perquè menys consum, també menys gasto. I el tant per cent que em treuen per bo social, doncs sí que he notat bastant.